Bona tarda de nou, Poliesportiu Municipal de les Planes. De moment, victòria del bàsquet Almeda, 24-44. Inici igualat, inici de partit amb els dos equips jugant de tu a tu, però el segon període, 6-23 de parcial, ha marcat molt aquesta primera meitat, que, insistim, ha significat, de moment, el triomf de 20 punts del conjunt de Cornellà. 24-44, haurà de reaccionar i ja el conjunt d'Ivan Faure, si vol que aquest partit no se li escapi. Insistim, primera jornada, els dos equips van guanyar. El bàsquet Almeda una miqueta més contundentment, 70-50 davant del Premià. El Joventut L'Hospitalet, al contrari, va guanyar sobre la botzina amb el cistell de Marc Moreno, que va permetre a l'equip d'Ivan Faure sumar la primera victòria, però en aquest segon partit, si no canvien molt les coses, té bastanta pinta, de moment, d'un duel favorable al bàsquet Almeda de Cornellà. Veurem què passa, veurem si reacciona el conjunt d'Ivan Faure, veurem si aconsegueix mantenir la diferència a l'equip de Guillem Abelló. En qualsevol cas, 24-44, 20 minuts per jugar, i la primera possessió d'aquesta segona meitat pel bàsquet Almeda serà Alba Verneda, una de les destacades del partit. De moment, jugant amb Avinyoa, aquesta amb Soriano, sens dubte la màxima anotadora, 17 punts, connectant amb Carmona, novament Carmona, obrint ara cap a Soriano, el triple, el falla, el rebot per Parera, sembla que està de moment endollat, o més endollat el Joventut L'Hospitalet, com a mínim la banqueta, cridant i intentant guiar una miqueta el seu equip en la remuntada. Acevedo amb la pilota, fa molt bé, intenta connectar amb Armengol, aconsegueix aquesta, torna amb Acevedo, que aconsegueix llançar de dos i anota Alba Acevedo el seu quart punt i anota la primera cistella d'aquesta segona part. Anima la banqueta del Joventut L'Hospitalet, que vol reaccionar, que vol que el seu equip estigui dins el partit. En defensa en zona, recupera ara Belén Armengol, que es queixa una possible falta, si l'hagués xiulat hagués estat antiesportiva, no la fa. Connecta Armengol amb Lucía Parera, aquesta nota el seu quart punt també, i sembla que reacciona, sembla que reacciona el Joventut L'Hospitalet, continua la defensa en zona i continua molt més actiu el conjunt d'Ivan Faure, molt més actiu, tot i que ara és Alba Verneda la que fa que l'equip de Cornellà reaccioni i fa també callar una miqueta a la banqueta del Joventut L'Hospitalet, que estava molt ficada intentant animar
i portar les seves companyes pel camí de la remuntada. El triple era de Ben Armengol, el rebot ofensiu de Lucía Parera que el lluitava i és favorable al Joventut L'Hospitalet després del rebot insistent de Lucía Parera, que està avui aportant moltíssim en aquesta posició de rebotejadora. Evidentment és una jugadora més exterior, però avui està aconseguint anotar o sumar molts rebots. Ara intentava connectar Armengol amb Lucía al pal baix. No ha aconseguit, però Alba Verneda ha fet dobles de vot, o així com a mínim ho ha considerat l'àrbitre. L'àrbitre principal, Eduardo Bolívar, ha fet el gest de que ha acompanyat en accés en el vot Alba Verneda i per tant la pilota torna a ser del Joventut L'Hospitalet. Veurem si aconsegueix mantenir aquest millor to en aquest inici de tercer període. Ara es queixa Clàudia Soriano perquè considera que s'han portat la pilota. Lucía Parera feia de cara de dir, home, doncs sí que ha estat falta. Clàudia Soriano deia cara de no ha estat falta. En qualsevol cas, l'han xiulat i per tant seran 2 tirs lliures per Lucía Parera. El primer es queda curt. És la primera falta, per cert, de Clàudia Soriano. El primer es queda curt. Important, insistim, pel Joventut L'Hospitalet anotar aquests tirs lliures. El segon sí. El segon sí que la nota. 29-46. 29-46 de moment. Insistim, molt més endollat el Joventut L'Hospitalet en aquesta segona meitat. El triple de Clàudia Soriano. 20 punts per Clàudia Soriano i a més en moments importants pel seu equip. Parera de 2 també. Parera de 2 també està encertada. 7 punts per ella. 31-49. I la millor forma de reaccionar al triple de Soriano era una cistella ràpida per part del Joventut L'Hospitalet. Ho aconsegueix. A més se la roba. El conjunt d'Ivan Fauré. Marc Moreno, que intentava llançar, finalment decideix passar a Lucía Parera. Aquesta no aconsegueix connectar perquè Clàudia Soriano, rapidíssima, venia per intentar tornar a tenir la possessió. Parera, des de la línia de fons, amb Acevedo de 2, anota Alba Acevedo, molt bé ara, la 16 de les locals del Joventut L'Hospitalet, 33-49, 33-49 més 16, diferència encara important pel conjunt de Cornellà, però les sensacions molt diferents. A més, el Joventut està deixant que llenci, no sense cap problema, però sí que és veritat que estan deixant bastanta distància pel llançament exterior l'equip d'Ivan Fauré. Ara intentava finalitzar Raquel Alonso, no aconsegueix. I la possessió torna a ser pel bàsquet Almeda. Soriano. Obrint cap a Vinyoa. Ara intentaven connectar amb una passada interior. No aconsegueixen. Marxa Lucía Parera a la banqueta per descansar. Entra Marina Portillo. Aquest canvi al Joventut L'Hospitalet. Soriano des de la línia de fons. Amb Verneda. Aquesta en Carmona. Ara la pilota que torna a no tenir amo. I traurà Júlia Vinyoa. 5 segons de possessió. Soriano amb la pilota ha de llançar. Prefereix obrir cap al triple d'Alba Verneda. No ho aconsegueix, però el rebot ofensiu ha estat novament pel bàsquet Almeda. Verneda. Ara podia haver fet passes, o com a mínim així es queixen. I ara les cistelles de 2. Les cistelles de 2 després de les possibles passes del bàsquet Almeda. Finalment la pilota ha arribat a Paula Carmona, que ha anotat amb mà dreta 33-51. El triple ara de Marina Portillo. Falla el rebot important per Acevedo, pel Joventut L'Hospitalet. 33-51. Armengol, que té ara forat. Intenta penetrar ben Armengol amb mà dreta, massa forçat. Massa forçat, potser era millor aquí acabar amb la mà esquerra. Soriano de 2, de nota. Clàudia Soriano no està perdonant absolutament res. 33-53, tornen els 20 punts. Tornen els 20 punts. Armengol, cantó dret de l'atac. Amb Moreno. Alonso. Interior cap a Acevedo. Acevedo fent-se lloc. Buscant Acevedo anotar. Anota Alba Acevedo. 8 punts per ella. Màxima anotadora ara mateix del Joventut L'Hospitalet. Alba Acevedo amb 8 puntets. I a més, amb tir lliure addicional.
35-53, perdó. Després insistim d'aquesta cistella d'Alba Acevedo, que podran ser 36 si la jugadora ex del Cerdanyola anota aquest tir lliure addicional. 5-25 pel final, 35-53. I el tir lliure addicional, que també l'anota. Ve ara Alba Acevedo amb el 2+1, 36-53. Torna a insistir el Joventut L'Hospitalet en una somiada remuntada de l'equip negre. Soriano, més enllà de la línia de 3. Bota Soriano, buscant opcions. Finalment deixa anar la bomba, falla, però el rebot ha estat per Ana Caballero. Anota de 2. La 10, 36-55. 19 punts de diferència. Moltes millors sensacions de Joventut L'Hospitalet, però el cas és que la diferència no acaba de baixar. 19 punts quan hem acabat el període amb 20. Ara molt bé Alonso girant-se i avançant amb mà esquerra, perquè s'ha que no entra. La pilota que és de l'Almeda. La penetració molt bé ara de Júlia Viñoa, que ha marxat perfectament de la seva defensora i ha finalitzat posant el 36-57. 36-57. Delia Aina intenta buscar la penetració, tir de 2, Delia Aina falla, el rebot per Clàudia Soriano, que ràpidament troba a Paula Carmona, novament Soriano. Obrint cap a Viñoa. Soriano de 2, falla, el rebot per Acevedo. Delia Aina. 3-6-5-7. Almeda dominant. Millors sensacions, però el marcador continua bastant invariable amb aquests 19, 20, 21, 18. Sempre una diferència molt propera als 20 punts. Ara Salva Acevedo, la que busca el triple. No arriba, es queda molt curt. El rebot és d'Almeda. Soriano, que es planta, no, obre cap a Berneda. Berneda de 2. Falla, el rebot lluitat. I favorable al Joventut L'Hospitalet. El rebot favorable al conjunt d'Ivan Faure. Cansament, es nota el cansament entre algunes jugadores. Veiem a Maina Portillo a la línia de fons amb les mans sobre els genolls. I ara és Delia Aina, la que puja la pilota pel Joventut L'Hospitalet. A punt de perdre la Delia Aina, finalment ho acaba fent. Bona pressió ara de Clàudia Soriano i Delia Aina, que malauradament pels interessos hospitalencs ha perdut la pilota. Continua el 36-57. 3 minuts 22 segons per finalitzar aquest tercer període. I és l'Albeda qui continua dominant. Ara a punt de robar Anna Ferrer. Imprimint intensitat, Anna Ferrer des que ha sortit. Aquests segons agafant-se com una paparra, diguem-ne, a la jugadora més important avui, a Clàudia Soriano. Finalment és de 2 el llançament de l'Almeda. Obra de Laia Guàrdia. L'ha fallat, però el rebot continua afavorint el conjunt de Cornellà. El bàsquet Almeda. Mireia Comas, perdó, que intentava treure de fons. No aconsegueix connectar amb ningú. Ara hi ha canvi entre Clàudia Fuentes i ha marxat Delia Aina. Ataca l'Almeda molt fàcil. Massa fàcil, tot i que falla. Massa fàcil per al bàsquet Almeda, tot i que ha fallat. El conjunt de Cornellà juga. El triple és de Mireia Comas. El falla novament i el rebot per Alba Acevedo, que el lluita i que el salva. El lluita, el salva, connecta amb Anna Ferrer. Ràpidament busca la contra. Es fa una mica d'embolic. Anna Ferrer finalment aconsegueix connectar amb Clàudia Fuentes, que fa passes de sortida. Clàudia Fuentes fa passes de sortida i no acaba de sortir res al Joventut L'Hospitalet, que insistim, ha fet un pas, o dues passes fins i tot, cap endavant durant aquests minuts del tercer període, però això no l'està servint per remuntar, per acabar d'apropar-se al bàsquet Almeda. Comas intentant penetrar, a punt de robar el Joventut L'Hospitalet, però manté la possessió l'equip de Cornellà, i ara el llançament de 2 no val perquè eren passes.
Francina Ayuso ha fet passes, o com a mínim això consideren els àrbitres, i la pilota que tornarà a ser possessió del Joventut L'Hospitalet, que ha d'intentar reduir la distància per entrar a l'últim període amb una miqueta d'opcions, perquè ara mateix, amb aquest més 21 favorable a l'Almeda, es fa complicat pensar que el Joventut L'Hospitalet pot acabar guanyant aquest partit, però veurem, insistim que coses més estranyes s'han vist en el món del bàsquet. De moment, el tir de 2 per intentar apropar-se era d'Hortàs, l'ha fallat. Lucía Parera busca la penetració, es fa un embolic i passes. Ara l'han defensat bé a Lucía Parera i quan ha xocat contra la seva defensa s'ha vist obligada a fer una passa de més i això els àrbitres ho han vist clar, han xiulat passes i la pilota torna a ser del bàsquet Almeda. Intentava atacar rapidíssima Francina Ayuso, l'han aturat en falta. En concret, la primera d'Anna Ferrer. I traurà el conjunt del bàsquet Almeda. Ho farà Mireia Comas. 36-57. 1 minut 49 segons pel final. Guàrdia, recupera Marina Portillo, que n'acaba de controlar. Finalment sí, Marina Portillo amb la pilota. Ara s'atura, tot i que fa perfectament molt bé ara Marina Portillo. Llàstima, que llàstima, perquè la jugada de Marina Portillo havia estat perfecta. L'ha fallat, però el rebot ha estat per Clàudia Fuentes. Rebot ofensiu, 2 puntets per ella. A més, treu la falta. 38-57. I tindrà l'opció d'apropar el seu equip una miqueta més. Insistim, important, si el conjunt d'Ivan Faura vol tenir alguna opció de victòria, ha d'intentar com a mínim entrar a l'últim període amb una diferència més propera als 10 punts que no passa als 20. De moment ha anotat Clàudia Fuentes. També l'addicional, per tant, 39-57 a 18. Penetració ara d'Ayuso. Obrint cap a Camarasa, de 3, falla, el rebot per Lucía Parera. Parera buscant la contra, buscant sent ràpida. S'atura finalment. I juga amb Ferrer. Ferrer busca la patació amb esquerra. Havia connectat perfecte, amb Clàudia Fuentes. La llàstima és que pel Joventut L'Hospitalet en aquest cas és que ja havia xiulat falta. I per tant traurà de fons el conjunt d'Ivan Faure quan havia fet molt bé Anna Ferrer, penetrant i doblant cap a Clàudia Fuentes. Parera, traient de fons. Troba a Marina Portillo. Rebent el bloc d'Hortàs. Segueix Portillo. Portillo que s'atura, s'ho pensa, connecta amb Hortàs de 2, falla. La pilota se surt de dins. Tampoc està tenint sort en alguns compassos del partit al Joventut L'Hospitalet. Ara aquest tir i la jugada en si estava ben feta, estava ben dissenyada. El tir era correcte, però finalment no ha acabat entrant. Juga ara l'Almeda. Penetració molt bé ara també de l'Almeda. Rebot per Begut. I la falta, ja que no tenien pràcticament més opció per aturar a Paula Begut que fer una falta. 2 tirs lliures per la 39, 45 segons. 45 segons pel final. (39-57). Més 18 pel bàsquet Almeda, que més tindrà 2 tirs lliures a les mans de la seva dorsal número 39, Paula Begut. Veurem què passa. El primer anota. El primer anota i col·loca el 39-58. A falta de 45 segons. Veurem què passa amb el segon. El falla, el rebot i el 2+1 és per Mireia Comas. El 2+1 és per Mireia Comas, que evidentment pot fer mal amb aquesta jugada possible de 3 punts. 39-59 posa el marcador. No sé si algun dels 2 tirs lliures doncs, no ha estat vàlid per part de l'Almeda. En qualsevol cas, ara mateix el marcador oficial és 39-60, per tant, ho deixem així, 39-60. Favorable al bàsquet Almeda. Armengol de 2, falla, el rebot, que no l'acaba de controlar el Joventut L'Hospitalet, i sí que ho fa el bàsquet Almeda. Comas, al cantó dret de l'atac.
No té pressa l'Almeda, evidentment. Juga amb Ayuso, novament en Comas. Comas votant, rebent el bloc de Bergut. Comas intentant penetrar, massa complicat, roba. Raquel Alonso, connectant amb Lucía Parera, finalitzant amb mà dreta, es queixava de posició de falta, no l'ha xiulat els àrbitres. Belén Armengol a punt de robar. No aconsegueix i la pilota continua sent pel bàsquet Almeda quan falta només 3 dècimes. 3 dècimes les que té el bàsquet Almeda per intentar anotar en aquest final de tercer període. No ho aconsegueix. De fet, no ha tingut pràcticament ni temps de xiular i finalitza aquest tercer període amb 39-60. Per tant, un parcial que, tot i que hi ha hagut bastantes millors sensacions per part de Joventut L'Hospitalet, el parcial també l'ha acabat guanyant el bàsquet Almeda 15-16. 15-16 ha guanyat el conjunt de Cornellà aquest tercer parcial, quan estem a punt d'entrar en el quart període. 10 minutets de bàsquet, més 21 favorable al conjunt de Cornellà, amb 22 punts de Clàudia Soriano, sens dubte avui la millor jugadora del partit, seguida d'Alba Berneda, també jugadora en edat júnior, 12 punts per ella. I si mirem les estadístiques del Joventut L'Hospitalet, veiem a Alba Acevedo amb 9, Delia Aina i Lucía Parera amb 7, com a les màximes encistelladores del partit. Evidentment necessita el Joventut L'Hospitalet tenir molt més encert, tenir molta més puntuació si volen apropar-se mínimament al marcador del bàsquet Almeda. 21 punts de diferència, només 10 minuts per jugar-se. Està clar que no és fàcil, però insistim en la idea, Coses bastant més increïbles s'han vist en el món del bàsquet. Per tant, fins que no acabi el partit, tampoc ens atrevirem a dir qui guanya el partit, però sí que és veritat que de moment sembla que té bastanta més opcions al bàsquet Almeda que no pas a Joventut L'Hospitalet. Comas amb Camarasa. Aquesta en Guàrdia, novament en Comas. Guàrdia, Bergut en el pal baix, es gira i anota. Perfecte ara, Paula Bergut, rebent, girant-se superràpid i ha anotat. Ara sí, han recuperat el punt que dèiem que potser faltava en el marcador, 39-63. Ara sí que tenim el marcador correcte, 39-63, i la finalització del tercer període ha estat 39-61. 39-61, i per tant el marcador del tercer parcial ha estat 15-17. En qualsevol cas, 24 punts de diferència favorables al Joventut L'Hospitalet. Perdó, al bàsquet Almeda. Armengol, al pal baix, molt bé ara Belén Armengol, falla. Ho està fent bé, realment, Belén Armengol, està jugant bé, però no acaba de tenir sort. Ha fet un moviment ara perfecte, la número 3 del Joventut L'Hospitalet, però no ha acabat d'anotar. 0 punts de moment Belén Armengol, quan precisament el dissabte passat va ser la màxima anotadora del partit. Belén Armengol amb 14 punts i avui de moment porta 0. I això també ho està patint el Joventut L'Hospitalet, que necessita que la número 3 del conjunt d'Ivan Faure sigui important en l'atac. I avui no ho està fent. Falta personal de l'equip de l'Hospitalet. Traurà el bàsquet Almeda, 39-63, més 24, i l'ambient comença a ser una mica complicat pel Joventut L'Hospitalet, que sembla que cada cop creu menys en una possible victòria. Veurem si no reacciona. Armengol amb Parera, Parera amb Fuentes, penetració de Clàudia Fuentes, es frena, buscava jugar amb alguna companya, no ho aconsegueix. Mar Moreno, que la lluita i aconsegueix com a mínim salvar la possessió. Mar Moreno, 9 segons. 8-57. 39-63. 3-9-6-3. Guanya el bàsquet Almeda. Fuentes. A punt de perdre-la, la recupera Ben Armengol, intentant penetrar a Ben Armengol, obre cap a Parera, Parera de 3, falla. Novament la pelota se surt de dins. Insistim en una idea, que és que el Joventut, més enllà de que, evidentment, la victòria del Almeda de moment és clara, és contundent i és justa,
tampoc està tenint excessiva sort en molts llançaments. I hem vist ja unes quantes vegades que la pilota se surt de dins. Ara els 2 punts han estat de Bargut. 39-65. Tindrà tir lliure addicional. A més, la número 39. Hi ha partit que se li pot fer llarg al Joventut L'Hospitalet si no reacciona i si intenta com a mínim donar la cara en aquests darrers instants. Parera, amb la pilota, buscant la contra ràpida. Es queixava d'una possible falta a Lucía Parera. Armengol. Molt bé ara Armengol amb Lucía Parera. De 2, anota Lucía Parera, val la cistella. 9 punts per ella. El 41-65. Que arriba ja al marcador. I això fa doncs que el Joventut s'apropi lleugerament a l'estadística del bàsquet Almeda, amb aquests 65 punts. Veurem què passa amb el tir lliure de Lucía Parera. Addicional, la nota també es converteix en la màxima anotadora del conjunt local amb 10 puntets. 42-65. 8 minuts, 41 segons. Camarasa pujant la pilota, defensada per Armengol. A punt de robar Belén Armengol. Finalment no aconsegueix, la pilota és per Soriano, ara sí. Roba Alba Acevedo, la contra del Joventut L'Hospitalet, prefereix aturar-se. Jo crec que amb seny. En aquest cas, la 16 del conjunt hospitalenc, ara falla la penetració Lucía Parera. Camarasa, al cantó dret de l'atac. Deixa de votar, intenta aprofitar-ho Marina Portillo per robar i ara perd la pilota. La falta de connexió, ara de comprensió entre Clàudia Soriano i Alba Berneda ha fet que aquesta pilota acabi marxant per línia de banda i que la possessió torni a ser del Joventut L'Hospitalet. 42-65. 42-65. Favorable al conjunt visitant, favorable a les de Cornellà. Belén Armengol amb la pilota, amb Portillo. Portillo, que se la vol jugar. Portillo, que busca la patació. Molt bé, ara Marina Portillo, anota. Perfecte. Ho ha fet perfecte Marina Portillo. 44-65. 44-4-4, 6-5. Favorable al marcador a les de Cornellà. El Vinyoa. Amb Berneda. Berneda, pilota interior cap a Bargut. Aquesta obrint cap a Soriano. Soriano de 3. Falla. El pilota marxa llarga. I el rebot és per Acevedo, que ella mateixa decideix pujar la pilota. Acevedo que busca la patació. Molt bé, ara Acevedo obrint cap a Portillo. Portillo ara torna a intentar penetrar. Obre cap a Raquel Alonso. Falla. I el rebot és novament pel Cornellà, per l'Almeda. Camarasa intentava connectar amb Júlia Vinyó. Aquesta obrir novament cap a la seva companya. La pilota que la perd, la recupera el Joventut L'Hospitalet. Marina Portillo, cantó esquerra. Ben Armengol. Continua votant Armengol, buscant l'opció. Armengol, obrint cap a Raquel Alonso. Alonso que finta el triple, que deixeix penetrar. Alonso falla i el rebot per Júlia Bargot. I la falta de Raquel Alonso. Tercera de Raquel Alonso, marxa més Belén Armengol i entrava Delia Aina. Temps mort a la pista amb el 44-65. 6 minuts, 46 segons. Cada segon que passa es complica una miqueta més la possible hipotètica remuntada del Joventut L'Hospitalet. Perquè, evidentment, cada cop queda menys temps. La diferència s'ha mantingut bastant estable en els darrers minuts, sempre voltant als 20 punts. I al final ha estat el segon període el que ha marcat la diferència. Recordem el primer parcial 18-21, igualtat, el Joventut estava fent un bon partit, l'Almeda estava responent també amb les seves armes, i el segon període és quan l'equip de Guillem Abelló ha mantingut un to molt més alt que el Joventut L'Hospitalet, i això ha permès a l'equip de Cornellà marxar al descans amb 24-44, amb un més 20, amb un parcial de 6-23, que ha fet molt mal a l'equip d'Ivan Faure. I tot aquí hi ha hagut una reacció al tercer període i hi ha una reacció ara en el quart període
De moment sembla bastant improbable que a falta de 6 minuts i 46 segons a Joventut pugui remuntar aquest partit, però veurem què passa. De moment la pilota torna a ser per al bàsquet Almeda. Amb Camarasa, defensada per Portillo. Creu a la línia de mig camp Camarasa, marxa de Portillo, torna a frenar-se i torna a recuperar la defensa, la 10 del Joventut l'Hospitalet. Camarasa, un altre cop, buscar la peta interior, prefereix finalment obrir cap a Soriano. Soriano cap a la Júlia Viñoa, que llença el triple, que falla, la falta personal en atac, si no ens equivoquem, d'Anna Caballero en el rebot. Ha empantat a Raquel Alonso, l'àrbitre, en aquest cas auxiliar, Òscar Manuel López. No ha adoptat. I la falta és favorable als interessos del Joventut l'Hospitalet, 44-65. Deli Aina, pujant la pilota amb mà esquerra, s'atura, buscant a Raquel Alonso. Raquel Alonso buscant la penetració, la perd, connecta amb Soriano, decideix aturar-se de dos, Clàudia Soriano, falla el rebot per Alba Acevedo. Acevedo, rapidíssima, finalment deixés frenar-se, no, passe perfecte cap a Lucía Parera, que està obrint cap a Raquel Alonso, falla el rebot ofensiu llarg, no, finalment defensiu, tot i que recupera Dele Aina. Recupera Dele Aina, que està tot arreu també, ha fet un partit molt seriós també Dele Aina. Com a mínim, intens, sempre buscant perjudicar al màxim els atacs de les seves rivals. Ara ha fallat Alba Acevedo, s'ha fet una mica de mal, sembla. No, es recupera Alba Acevedo, es reintegra a la pista, reintegra a la seva posició de joc. Camarasa amb Soriano amenaçant amb el triple. Decideix aturar-se, decideix connectar amb Viñoa. Viñoa ben defensada per Portillo. Caballero amb Soriano de 2 a 2. Soriano de 2, que no perdona, 24 punts. Per Clàudia Soriano, 44-67. 5 minuts pel final. Dele Aina. Amb Portillo de 3. Falla, el rebot és llarg. Per Clàudia Soriano, com no. Sempre per Clàudia Soriano. Amb Berneda. Aquesta amb Camarasa i aquesta amb Caballero. Caballero cap a la seva companya en el pal baix, cap a Júlia Viñoa. Intentava a Viñoa finalitzar amb cistella de 2. No ha aconseguit, però ha tret la falta. 44-67. 4 minuts, 44 segons pel final. Doble canvi. A Joventut marxen Parera i Acevedo. Entren Carla Hortàs i Belén Armengol. Els tirs lliures favorables a l'Almeda. Anota el primer Júlia Viñoa, 5 puntets per ella. Veurem què passa amb el segon. De moment, 44-68 i amb aquest 69. Els dos tirs lliures aprofitats per Júlia Viñoa. Raquel Alonso cap a Belén Armengol. Armengol amb Alonso. Armengol amenaça amb el triple, no s'atreveix. Un altre cop Raquel Alonso. Armengol, 3 segons de possessió, ha de llançar, llença Armengol, falla el rebot per Clàudia Soriano, com no. La renta del bàsquet Almeda. Que bé ara el bàsquet Almeda ho tenia absolutament de cara. Ho tenia absolutament de cara Júlia Viñoa. Jo crec que no ha vist que estava tan i tan sola com per finalitzar i anotar 2 punts més. Ha preferit jugar amb la seva companya, però realment la millor opció en aquell moment era que acabés Júlia Viñoa. No ho ha fet. I això fa que el marcador continuï de 44-69. Quan entrem en els darrers 4 últims minuts, ara la falta és d'Armengol. Ja té bonus el Joventut l'Hospitalet, per tant, seran tirs lliures. Hi ha temps mort a la pista. La falta ha estat de Belén Armengol, és la primera. I el temps mort a falta de 3,58 i amb 44-69, 25 punts de diferència. Favorable al bàsquet Almeda, evidentment. Peu, anava a dir peu i mig, però realment són peu i 3/4, o 4/5 fins i tot, el que té el bàsquet Almeda, la victòria
perquè no complicat que es puguin remuntar 25 punts en tan poc temps i sobretot veient que de moment i durant el gran part del partit ha estat molt superior al conjunt de Cornellà, que avui marxava de les Planes amb una absolutament justa victòria i mostrant des del principi que és un equip que vol que no passi el de temporada passada, que va fer una primera volta perfecta, amb 15 victòries, cap derrota, que la segona va fer un parcial de 10-5, de 10-5, de 10 victòries, 5 derrotes, va ser superada al conjunt de l'Almeda pel Viladecans en la Lliga regular de la Copa Catalunya. I jo crec que aquest any han pres nota i volen des del principi marcar de terreny. El primer partit més 20 a casa. 70-50 va guanyar l'equip de Guillem Abelló contra el Premià. Avui tornarà a repetir victòria i també ho faran de forma contundent. Ha fallat el primer tir lliure Soriano, també el segon. El rebot era pel Joventut L'Hospitalet. Volia marxar Portillo, ha tocat amb els peus Clàudia Soriano i traurà la mateixa Marina Portillo. La jugarà amb Deli Aina. Aina, defensada per Soriano, amb mà esquerra, superant el mig camp. Armengol no veu clar la passada interior cap a Carla Hortàs. Prefereix jugar per fora el Joventut L'Hospitalet, penetració de Marina Portillo, obrint cap a Armengol, Armengol cap a Raquel Alonso, Alonso novament cap a Armengol, Armengol que busca la penetració, obrint cap al llançament d'Hortàs, falla i el rebot defensiu del bàsquet Almeda, la contra del conjunt de Cornellà. Penetració de Verneda, que ho feia molt bé, la veritat. Han hagut d'aturar-la amb falta personal. S'ha fet mal, a més. Alba Verneda, veurem. Esperem que no sigui res, perquè a 3 minuts i 23 segons del final seria una llàstima que no pogués acabar el partit. Alba Verneda, veurem si pot continuar, però de moment sembla que està adolorida. Sentim a més com ha de respirar fort, perquè ja ha rebut un cop. Un cop a la boca de l'estómac, i això fa doncs, que no acabi de respirar bé, tot i que està rient. Per tant, entenem que no és res greu i que podrà continuar, però el cop se l'ha endut. I evidentment això és el que ha fet que s'hagués d'aturar durant uns instants. Verneda, amb els tirs lliures. El primer plorant, però també entra. 13 puntets per Alba Verneda. 44-70. Ja cada cop més a prop el conjunt de Cornellà d'assolir la distància de 30 punts. Hem dit abans que durant bona part del partit la distància voltant als 20 punts. Sembla que ara aquesta diferència s'està quedant curta i que l'Almeda està més a prop d'aconseguir els més 30 que no, que acabar envinant a intentava penetrar Marina Portillo. L'han agafat molt bé la pilota Clàudia Soriano. La fletxa de possessió marcava l'atac de l'Hospi, per tant continua atacant el conjunt de Ivan Faure. Raquel Alonso amb Armengol. Busca la vela interior, decideix millor jugant amb Dele Aina. Penetració de Dele Aina. El tir és de 2, falla el rebot per Laia Guàrdia, que fa passes. El rebot era per Laia Guàrdia, ha fet passes de sortida. Canvi amb les files del bàsquet Almeda. Qui ha marxat a la banqueta és Júlia Vinyoa. Portillo al cantó dret amb Dele Aina. Rebent el bloc d'Hortàs. Continua Delia. Armengol. Penetració de Belén Armengol, la número 3. Deixant anar la pilota. No acaba de tenir sort avui Belén Armengol en qualsevol dels seus llançaments. I la pilota torna a ser del bàsquet Almeda. Juga Ayuso. Interior cap a Caballero. Caballero novament cap a Ayuso. Ayuso que intentava obrir, se l'ha de quedar perquè no aconsegueix connectar cap companya. Treu, com a mínim, el servei de fons. 2 minuts, 28 segons pel final. Ayuso. Pilota llarga que la roba Belén Armengol.
2 contra 2. Sabem si decidirà aturar-se. Mira el tràiler d'Hortàs. Finalment aconsegueix connectar amb Dele Aina, que falla el llançament de 2, que es queixa per haver fallat, que es lamenta per haver fallat. I el triple de l'Almeda, el falla, el rebot cap a Soriano, com no, i 2 punts més per Clàudia Soriano, 26 puntets que porta la jugadora, recordem, important dir-ho, d'edat júnior. Doncs 26 punts a una competició tan exigent com la Copa Catalunya. Ataca el Joventut l'Hospitalet. Ara intentava penetrar Carla Hortàs. Treu la falta, com a mínim, la número 2 del Joventut l'Hospitalet. I ara hi ha minutets d'aturada perquè una de les jugadores de l'Almeda s'està acordant les bambes per Encina Ayuso. Ja ho ha fet i, per tant, es pot reprendre el joc amb Armengol i amb Portillo. Armengol novament. Alonso buscava la pilota interior que Hortàs no ha aconseguit connectar, però la lluita afavoreix els interessos del bàsquet Almeda. Canvi, novament al conjunt de Guillem Abelló. I ja juga l'equip de Cornellà. Amb Ayuso, puja la pilota ben defensada per Dele Aina, que no s'atura. Novament Ayuso, ara reben el bloc de Paula Borgut, aquesta és la que rep després de la continuació, intentava girar-se, en el moment de girar-se ha tingut la defensa ben marcada de diferents jugadores del Joventut l'Hospitalet, ha hagut de deixar la pilota com pogués, però abans ha fet passes. Dele Aina amb la pilota, 1 minut i 23 segons pel final. 44-73. Dominant de forma clara, de forma contundent el bàsquet Almeda, que s'emportarà la victòria d'aquí del Poliesportiu Municipal de les Planes. Aina amb la pilota, amenaçant amb el triple, finalment connecta amb Hortàs, Hortàs de 2, anota. Carla Hortàs de 2, 5 punts per ella. 46-73. Està guanyant el bàsquet Almeda, que més tindrà ara 2 tirs lliures amb Paula Bargut. Després de l'última falta del Joventut l'Hospitalet. 1 minut i 1 segon per arribar al final del partit. De moment, Bargut falla. Bargut falla aquest primer llançament de tir lliure i, per tant, segueix el 46-73. El segon sí que és bo. El segon sí que és bo. 11 puntets per ella. 46-74. Portillo busca la penetració, molt bé ara Portillo amb Aina, aquesta jugant amb Armengol, Armengol amb Raquel Alonso, el triple que no entra, la lluita pel rebot de Marina Portillo que no serveix per mantenir la possessió del Joventut l'Hospitalet, i és l'Almeda qui inicia atac quan falten una miqueta més de 40 segons. Molt bé ara Comas, tot i que la perd. Raquel Alonso recupera, jugant amb Dele Aina, obrint cap a Armengol, Armengol que no vol tirar, Armengol que no ha volgut tirar, intentava connectar novament amb Carla Hortàs, no li ha arribat la pilota, i traurà Marina Portillo, 17 segons de possessió, per tant, segurament serà la penúltima, el penúltim atac d'aquest partit ja. Raquel Alonso, obrint cap a Hortàs, Carla Hortàs ara molt bé, anota el seu 7è punt, posa el 48-74, 15 segons pel final, veurem aquest darrer atac del partit. Ayuso, a punt de perdre-la, recupera la possessió Ayuso, obre cap a Comas, Comas de 3, falla, el rebot és per Belén Armengol, fora, i per l'Hospi. Fora, i pel Joventut l'Hospitalet, que tindrà 3 dècimes, ja suposo que n'hi llançaran. Efectivament, acaba el partit amb el marcador de 48-74. 48-74, victòria contundent, clara, sense pal·liatius,
del conjunt del bàsquet Almeda, que ha guanyat tots els parcials d'aquest partit, 48-74, segona victòria doncs del bàsquet Almeda en aquesta temporada. Continuarà doncs una setmana més sent un dels líders, si no en solitari, de la Copa Catalunya Femenina. El Joventut L'Hospitalet es queda amb una victòria i una derrota. La setmana vinent, com sempre, més xala, més bàsquet de Copa Catalunya masculina i femenina. Insistim, a xala. Fins llavors, molt bona tarda i gràcies.